Ja arribat a la llibreria Claret, el set doncs de l'Esperit Sant, la darrera publicació del bisbe Sebastià Taltabull, presentada recentment en què es desgrana el sí d'aquest misteri de Déu. La idea un pot d'aquest llibre és perquè hora d'explicar l'Esperit, sobretot catequistes, pares, professors, els mateixos joves, puguin aprofundir. No els hi dones la solució de tot, vas donant uns indicadors i sobretot uns textos de la paraula de Déu que expliquen realment quina és la presència de l'Esperit. Si en la vida tenim una alternativa, els cristians, actuar amb l'Esperit o prescindint de l'Esperit. Quan el meu jo es posa davant de tot i per damunt de tot i no deixes que Déu actuï en la teva vida. Expressions com alè de l'Esperit, l'Esperit del Senyor reposa sobre mi, l'Esperit és el paràclit o l'Esperit ha estat enviat als nostres cors i crida Abba Pare s'entenen a partir d'aquest llibre que, com deia el delegat de Pastoral Social, mossèn Jubany, a la presentació, actua com una eina per a tot catequeta i ajuda els joves en el moment de la confirmació a entendre què suposen les paraules rebre l'Esperit Sant. Una publicació que uneix la reflexió del bisbe amb l'obra pictòrica i poètica de l'artista Goretti Pomé, que a partir del text va representar gràficament, amb art abstracte, l'Esperit Sant. Vaig pensar quina forma pot sortir i la forma que em venia era color, el color blau espiritual, cercle, que m'evocava la transcendència, la idea de profunditat perquè et permet traspassar el límit, i alhora aquella necessitat de la paraula, perquè no hi havia una forma concreta que em permetés expressar realment el que veia o el que sentia. Cada una de les imatges ajuda a elevar les reflexions sobre els diferents dons en els quals es reflecteix aquest regal de Déu a l'ésser humà, també expressat en poemes de Goretti que ajuden a la pregària. A partir del text, intentar extreure l'essència del que hi ha, del que diu, fer-ho evocació, fer-ho pregària. El poema és com una connexió, no?, que et permet apropar amb aquest desig, no?, que tots tenim de l'essencial, que al final l'esperit crec que va per aquí. Tot plegat acompanya els cristians a aproximar-se cap al transcendent, aquesta flama que el bisbe espera que pugui entendre's amb més claredat. Com la gent pot captar aquesta presència, que és una presència espiritual, no fàcil moltes vegades, perquè és descobrir la presència de Déu dins el teu interior i fiar-se totalment del que ha dit Jesús, que va dir: jo us donaré l'Esperit Sant, que us farà, serà una força que us farà testimonis meus. Al final de la presentació, tots els assistents feien cua per aconseguir la firma de Sebastià Taltabull en el seu exemplar recentment comprat, que ja està disponible per a aquell que ho desitgi a les llibreries.